El dia 8 de març es va publicar el Reial Decret Llei 8/2019 de mesures urgents de protecció social i lluita contra la precarietat en la jornada laboral. Una de les mesures importants d'aquest Reial Decret és l'obligatorietat que tenen totes les empreses que tinguin treballadors de fer un registre diari de jornada per tots i cadascun dels treballadors. Aquesta obligatorietat s'exigirà a partir del proper diumenge, dia 12 de maig d'aquest any 2019, amb l'objectiu clau que no s'excedeixi de les hores màximes. La nova mesura crea dubtes als empresaris en quant a la manera de gestionar aquest control i registre horari. Donem resposta a alguns d'aquests dubtes. Aquest registre l'ha de complir tothom? Aquest registre és obligatori per totes les empreses, independentment del nombre de treballadors, tant siguin autònoms com empreses societàries. I com s'ha de fer aquest registre? Es pot fer tant amb suport informàtic com manualment. Qualsevol sistema és vàlid. Cal fer aquest registre diàriament? Sí, aquest registre s'ha de portar diàriament. Tots els treballadors, quan inicin o finalitzin la seva jornada, ha de quedar registrat. Cal que el format sigui el mateix per tots els treballadors? Segons Inspecció de Treball, s'ha de seguir el mateix criteri a tota l'empresa. Això vol dir que si l'empresa decideix fer-ho manualment, tots els treballadors han de portar el registre manual. No pot ser que a l'empresa hi hagi uns treballadors que es facin manual, els altres que es portin suport informàtic, ha de ser tot el mateix criteri. Són vàlids els calendaris i quadrants horaris que l'empresa crea anualment? Els calendaris laborals i els quadrants horari no es consideren registre de jornada, a efectes de complir la normativa. I si tenim visita de l'inspecció de treball i no tenim els registres, què succeeix? La normativa especifica molt clarament que els registres de jornada han d'estar als propis centres a disposició tant dels treballadors com dels seus representants com de la pròpia inspecció quan hi hagi la visita. I si tenim, per exemple, 3 centres? Doncs en cadascun dels centres els registres dels treballadors corresponents. Com hem de gestionar els treballadors que es desplacen fora del centre de treball? És a dir, aquells que directament des del seu domicili se'n van a l'empresa client. Aquests s'ha de fer un registre exactament igual, no hi ha diferències dels altres treballadors que estan treballant en el propi centre de treball. Actualment hi ha moltes aplicacions que es poden incorporar en el mòbil o en la tablet per portar aquest registre a distància. Per tant, això no hauria de ser un problema. Què passa si l'empresa no compleix aquesta obligatorietat del registre de jornada? Doncs que es considera una infracció greu i pot comportar una sanció de fins a 6.250 euros per empresa. I si un treballador no compleix i no registra correctament? Aquí haurem de veure el criteri d'inspecció en quant als registres erronis o registres que no es realitzin amb treballadors en concret. Això la normativa no especifica res al respecte, haurem de veure el criteri.